en regidors, senyores, senyors, veïns, veïnes de Fornells, molt bones tardes. Estem a punt per començar Sabulla, obrir ses cases i compartir amb milers de visitants tanta i tanta alegria enmig d'un mar d'emocions i de sentiments. Emocions revingudes de records passats, records d'aquells que desgraciadament hi falten. Permeteu-me que avui les meves primeres paraules siguin per es fornellers en sa distància. Aquells que tot i viure fora enyoren i esperen tornar cap a aquesta terra, en que sigui per uns pocs dies. Són esfornellers de s'altra banda. En setant aquest acte i començant ses festes, ens trobam avui a dins de les restes del castell de Sant Antoni, un castell construït al segle XVI, origen sobrevingut d'aquest poble, un vestigi cultural que al llarg de segles ha vist créixer aquest magnífic poble de Fornells. Estem en aquest poble de pescadors per donar inici a les festes patronals de Sant Antoni de Fornells, unes festes que tots els fornellers i fornelleres esperen poder viure molt intensament i per la qual cosa l'Ajuntament ha preparat un programa d'actes ben atapeït. Tot i viure en una situació complicada, estem a punt per gaudir dels dies més grans d'aquest poble, els dies de la festa major. M'han de permetre, idò, que des d'aquí aprofiti per convidar a tots els veïns i veïnes a participar i a tots els menorquins i visitants a apropar-se a Fornells durant aquests dies d'explosió festiva. Farem nostre idò aquella dita que diu com més són, més xalen. Un pregó és una crida pública. És el moment per donar la sortida a la festa i és el moment per encetar el programa festiu més intens. Avui pretén ser també un reconeixement públic a l'estimació d'una persona, d'una família molt lligada a aquest poble de Menorca. Tenim el plaer de comptar entre nosaltres a una persona rellevant i del tot coneguda, una persona de l'àmbit de la vida pública. Ell és l'actual president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable Artur Mas i Gavarró. I avui que vespre el tenim entre nosaltres no tant per la seva condició de personalitat política, sinó per la seva condició de forneller d'adopció. Agraïm de tot cor la seva presència en aquest petit però gran poble. Artur Mas és una persona que ara i durant molts anys ha visitat habitualment aquesta terra i ha navegat per aquestes les nostres aigus. Sabem que ell professa una estima especial cap a Fornells, estima que comparteix amb la de Catalunya. Tenim el plaer avui de comptar amb la presència d'un pregoner d'excepció, d'una personalitat de la vida pública de renom i sobradament conegut per tots vostès. Tenim el plaer de comptar amb la presència del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Artur Mas i Gavarró. Seria gosserat resumir en unes poques paraules el seu currículum la seva llarga i intensa trajectòria política i personal, dedicada sempre al servei públic. El tenim aquí per la seva condició de fornalleu ocasional, qui des de principis dels anys 60 ens visités per primera vegada. Mai no ha faltat a la seva cita estival amb el nostre poble. Ens va visitar amb els seus avis, va venir a estiuejar amb els seus pares i ara en la plenitud de la seva carrera ens acompanya cada estiu amb la seva família i amb els seus fills. De tots aquests estius, de tots aquests records, ben segur en guarda una imatge romàntica d'aquells llunyans anys 60 i que amb tanta precisió va descriure el poeta Forneller. Ben segur que faria seus aquests versos de Gomercín Riera, el meu poble. Vist des del cim del Pujol, era el poble una joguina, vora un mar de cristall amb unes cases petites. Era una estampa infantil, tan bonica, les xerxes secant el sol sobre aquella arena fina, tremolant les veles blanques, el contacte amb la brisa i al volant volves d'escuma, arrendaig o les gavines. Vis des del cim del Pujol, era el poble una joguina. Moltes gràcies. senyores i senyors. Jo us he de dir que per a mi, doncs, s'ha dit abans, és un honor especial poder fer aquest pregó i ho és per, per, per diversos motius. No? Sempre fer un pregó és un honor especial perquè s'entén que és un moment també especial per a una població. I en el cas de les festes de Sant Antoni de Fornells no és una excepció. Però per a mi és un pregó especial perquè abans poc o molt s'ha dit una mica per, per raons personals també, raons personals perquè algú ara passejant per aquí em deia tu fa 40 anys que vens per aquí, i em fa una mica més, em fa 47, i després de 47 anys de venir al mateix lloc, de venir a la mateixa població, en aquest cas a Fornells, i de poder fer el pregó, que és aquest punt especial, i de fet l'obertura de la festa, com comprendreu això, doncs per a mi també té aquesta connotació especial. Jo aquesta població, Fornells i la Illa Menorca, l'he vista amb els ulls d'un nen petit, de 9 anys, quan vaig començar l'any 65. Després l'he anat veient amb els ulls d'un adolescent, després amb els ulls d'un pare i espero que algun dia la podré veure amb els ulls d'un avi. I que d'aquesta manera hauré recorregut tota la part de la meva vida íntimament lligat, íntimament vinculat en aquest poble i en aquesta illa. Evidentment, quan fa tants anys que vens, has vist gairebé totes les transformacions del poble, de Fornells i de l'illa en general. Jo recordo que encara a casa, a casa dels pares, tenim alguna filmació dels anys 60, una que deia pel·lícules que no són les d'ara, evidentment, ha canviat molt això també, i recordo, per exemple, la cala Santa Galdana completament verge, completament. No hi havia res més que la natura en estat pur. I qui diu aquella diu tantes d'altres. Us parlo de mitjans dels anys 60, evidentment és una altra època, hi ha moltes coses que han canviat, moltes coses que han canviat per a bé, segurament algunes no tant, però en qualsevol cas aquesta visió de la transformació jo la tinc i sé apreciar tot allò que aquesta illa segueix tenint d'autèntic, que és molt. I aquesta autenticitat li dona a Menorca, a més a més, crec jo, vist des d'una certa distància, si voleu, no d'un foraster, tampoc d'un estranger, però sí d'un català, aquesta certa distància em dóna la visió d'una illa que té una gran personalitat, una gran personalitat pròpia. Deixeu-me dir també que per a mi aquest any és un any especial, no només el pregó és especial, no només l'estada, sinó també una mica l'any, perquè el primer cop que varen venir aquí, l'any 65, va ser amb els meus pares, que de fet van ser els que ens varen descobrir en aquells nens petits, el meu germà i en a mi, aquesta illa i concretament Fornells. Després, després de venir-hi amb els pares, hi van venir amb els avis. Amb els avis no, però amb les àvies sí. Recordo encara, això, aquelles coses que et queden molt gravades, quan als anys 60 ens portava un vell pescador, que en aquell moment a mi em semblava vell, però no ho devia ser tant, no sé si estava jurat o no, que era en Garriga, potser alguns el recordareu, i en Garriga ens portava des d'aquí d'Esport fins a Cabra Salada i ens anàvem a banyar i després tornàvem doncs just, a, just a la tarda i quan pujaven les àvies a la barca, aleshores pujaven, i això ens feia molta gràcia, les senyores mames. I efectivament, les senyores mames pujaven a la barca, que eren les àvies, eh? i fèiem això, no? i després tornàvem, tornàvem a, la, a la fonda nostra de sempre, que ha estat el Salgaret. De fet, la de sempre, sempre, sempre no, perquè el primer any va anar a Can Bordó, el primer any de tots, però l'avi Bordó, com que érem petits i érem eh, segurament massa cridaners i fèiem soroll, l'any següent va dir que no ens volia. I aleshores vàrem recalar en el Salgaret, i això devia ser l'any 66, i des d'aleshores el Salgaret, que si m'ho permeteu dir-ho així, i espero que tothom ho entendrà després de tant temps, és una mica casa nostra. Hi ha Fornells, que també una mica és el nostre, el nostre poble dintre de l'illa de, de, de Menorca. No? Després dels els pares i les àvies, varen venir els cosins i varen venir els oncles, i varen ser un grup molt nombrós, algunes vegades varen coincidir precisament per les festes de Sant Antoni, el mes de juliol, i després, doncs escolteu, ja que estan aquí, deixeu-me l'esmentar, la meva dona, que va venir una mica més tard, però que està més enamorada fins i tot que jo de la illa i de Fornells, que ja és dir, uh, i després han vingut els fills, i han vingut els nebots, ha vingut tothom de la nostra família. Però us deia que aquest any és una mica especial perquè com, que, com a tantes famílies, segur que aquí n'hi ha moltes que es troben en aquestes circumstàncies, no sempre les famílies poden estar completes. El temps passa, passen coses, abans el batle de Mercadal hi feia una referència i nosaltres per primer any, després de tants i tants anys, aquest any no vindrem sencers, en el sentit que falta el pare, perquè ens va deixar fa pocs mesos, i falta també una germana que havia vingut durant tota la vida. I això poc o molt doncs, es troba molt a faltar sempre, però en aquests moments es troba a faltar més. Perquè just en aquests dies o en aquestes estades, quan hi ha aquelles coses que t'uneixen més, és quan precisament trobes a faltar d'una manera especial a la gent que ha estat al teu costat en aquells bons moments de la vida. I per nosaltres els millors moments de la vida o dels millors moments de la vida han estat aquests, concretament, que hem passat a Fornells i que passem a Menorca. Deixeu-me dir també que, ja que jo sóc el president en aquest moment de Catalunya, igual que Menorca ha acollit tradicionalment a tants i tants catalans, fins al punt que en aquest moment el 25% de tota la gent que ve a fer turisme a Menorca té un origen català, un de cada quatre, no és poca cosa, de la mateixa manera que se'ns ha acollit sempre, durant molts i molts anys, com és el nostre cas i tants d'altres casos, també Catalunya ha acollit tradicionalment els menorquins, també els ha acollit. I en aquest sentit, deixeu-me llegir un paràgraf d'un article que es va publicar ara fa poc, just abans que jo vingués a fer el pregó, convidat per el Barla i per la corporació, un article de l'Emili Pons que es va publicar al diari, diari de Menorca i que diu «Benvingut, senyor Mas». I precisament en aquest article l'Emili Pons fa una sèrie de semblances i de paral·lelismes entre Catalunya i Menorca. I diu així, diu precisament perquè vostè coneix l'illa, vostè ja sap que els menorquins som en general una gent afable, encara que amb fama de xuts, i que tenem amb cortesia els nostres convidats. I també sap que ens assemblem molt a la gent de les comarques de Catalunya. Fixeu-vos en això que diu, no, que és veritat. Acostumats com ells, com els catalans, a guanyar-nos la vida treballant molt i demanant poc i sense ser gaires partidaris de l'ostentació. I això és cert. El que porta molts anys visitant l'illa sap que aquesta és una característica comuna entre catalans i menorquins. Segueix dient, són moltes les referències que germanen els catalans i els menorquins des que el 1287, segle XIII, l'illa va ser conquerida per Alfons el Franc. Sens dubte ens uneixen la cultura, la llengua i moltes etapes de la història, però també el fet que Menorca, a semblança de Catalunya, va tenir la seva petita revolució industrial. I això val la pena esmentar-ho també, perquè no és sovint conegut i aquest fet ha incidit, diu l'Emili Pons, en el caràcter liberal i emprenedor que també ens apropa als catalans. I acaba dient aquest paràgraf, durant segles, Catalunya i especialment la seva capital han estat un referent per als menorquins. A la pràctica, Barcelona era també, diu l'Emili Pons, la nostra capital. Era la ciutat que ens relacionava amb el món, d'on provenien tant els productes necessaris per a la nostra indústria com les idees innovadores que han fet de Menorca una societat moderna, cas excepcional entre les illes mediterrànies. Catalunya era el nostre mercat natural, però molt més que això, era l'entorn proper, gairebé familiar, on els menorquins teníem garantida una sanitat avançada o uns estudis universitaris de primer ordre. No en va, tots hi teníem coneguts a Barcelona, perquè la ciutat també exercia per a nosaltres la funció de lloc d'acollida quan l'economia de l'illa t'embalejava o quan cercàvem una projecció més gran. Amb aquestes paraules ja veieu que d'una forma o d'una altra es parla d'això, no? es parla d'aquesta simbiosi, que en podríem dir, d'aquesta unió bastant íntima entre catalans i menorquins. Que jo espero que, a més a més, no siguin només paraules del passat, sinó que perduri en el present i que a més a més s'endinsi també en el futur. Vull fer una esment especial en aquest sentit en el tema de la cultura i de la llengua, perquè això és objecte en aquests moments de debat per tot arreu, de debat, de controvèrsia, de discussió, a vegades de discussions enceses, etc etc. Jo, evidentment, no em vull ficar en polèmiques perquè he vingut a fer un pregó, només un pregó i que hi hagi concòrdia general, no? però eh, simplement deixeu-me dir que eh, al capdavall els pobles es reconeixen per la llengua que parlen. Els pobles entre ells es reconeixen per la llengua que parlen. I en aquest sentit ens convé molt, menorquins, catalans, les Balears en general, valencians i altra gent, ens convé molt no perdre aquest lligam que és més que un lligam de llengua estricta o més que un lligam de cultura, és finalment un lligam de llinatges i de sentiments. De sentiments sedimentats en el curs de la història. I això que és fàcil de fer-hi una trencadissa, doncs val la pena tenir-ho ben present i val la pena protegir-ho en tot moment. Si parlem de paisatges que tan evidents i bonics són a Menorca, hi ha paisatges que es veuen, però després hi ha paisatges interiors. I la llengua no deixa de ser un paisatge interior. I aquest paisatge interior també l'hem de cuidar. I l'hem de cuidar tots aquells que el tenim per patrimoni comú. I el català, o digueu-li com vulgueu, al final és patrimoni comú de tots els territoris que històricament han tingut aquesta llengua com a patrimoni propi. I en aquest moment, com a lligam, precisament per reconèixer-nos a través de la parla els uns als altres. Parlant de paisatges, deixeu-me parlar també, encara que sigui un parell de minuts, dels paisatges no interiors, sinó dels paisatges exteriors, perquè venir a Menorca i a Fornells i no parlar dels paisatges seria gairebé un sacrilegi. No? Mireu, Menorca té, vist des del meu punt de vista, té eh, quelcom que és difícil de trobar en altres llocs. Perquè, miris on miris, tens un paisatge acollidor o amb una forta personalitat. Si mires terra endins, és el cas. Mires terra endins i veus una terra, una terra menorquina, que ha estat forjada, gairebé esculpida, a través de la pagesia. I a través de la gent que han tingut els ramats, que tenen els ramats. Clar que això, poc o molt doncs no és exactament igual que fa unes dècades enrere, però subsisteix, i en qualsevol cas això ha dibuixat la fesomia i aquest paisatge terra endins de l'illa, de l'illa verda durant molts mesos de l'any, encara que la gent que només venen a l'estiu potser no ho sàpiguen, però d'aquesta illa verda, concretament en aquesta part de la Mediterrània. I quan mires terra endins veus la història, veus la història d'aquesta illa, veus la història, doncs, de fet, gairebé prehistòrica, i per tant veus les arrels profundes, les més profundes de totes, no? que no tots els pobles ho poden dir. Veus els pobles i les ciutats, veus com s'ha treballat el camp, veus com la gent del món de la pagesia ha tingut cura del que ha estat aquesta illa, en aquest sentit del conreu, endreçada, endreçada com pocs llocs. I a més a més, ja que tenim aquí a mossèn Joan, veus els campanars veus els campanars i els veus una mica per tot arreu, no? aquest campanar que ara teniu a Mercadal i que n'estàvem parlant també amb el Batla, que s'ha de refer, doncs això és un altre paisatge a terra endins d'aquesta illa, concretament els campanars i les esglésies. Deixeu-me parlar, ni que sigui dos o tres minuts més, de Fornells, perquè aquest és el pregó de Fornells. Ja n'he parlat una mica, però hi volia fer alguna referència més. No? Mireu, si Menorca fos una casa, si en lloc d'una illa fos una casa, fins i tot una casa molt gran, eh, Fornell seria probablement el més bonic dels seus racons. O en qualsevol cas, per no ofendre ningú, perquè cadascú considera que el seu racó és el més bonic de tots, si Menorca fos una casa, fins i tot una casa gran, per a mi Fornell seria el meu racó. Ja sabeu que molt sovint les cases, encara que siguin molt grans, acaben tenint un racó especial. Per moltes habitacions que hi hagin, la gent que hi viu acaba normalment recalant en un lloc concret de la casa, que és el més propi, és on s'hi senten millor, i no sempre és el més gran. Fins i tot a vegades aquest racó de la casa és el més petit, però el més acollidor. I en aquest sentit, per a mi, aquest és el meu sentiment, no? Per a mi, si hagués de dir quin és el teu racó d'aquesta illa de Menorca, doncs el meu racó concretament és Fornells. Aquest és un poble, com us deia, que jo l'he vist créixer, l'he vist transformar-se, d'aquell Fornells de l'any 65 que vàrem descobrir, en el Fornells d'ara doncs, hi ha moltes diferències, hi ha moltes coses que han canviat, fins i tot algunes de tant, si voleu, del dia a dia, com la qualitat de l'aigua. Perquè recordo que l'any 65, i això els més veterans també ho recordareu, quan obries la xeta sortia aigua marró i salada. I ara ja no. Ara ja fa molts anys que no. Tot això també ha canviat i ha canviat per a bé. No? Moltes coses han canviat. La fesomia del poble en part també, perquè ha crescut, ha crescut per aquí, pel camí de tramuntana, ha crescut per l'altra part, per l'altra banda, per la banda que toca diguem-ne cap a la carretera d'Esmercadal, ha crescut per tot arreu. I segurament seguirà creixent, no sé si molt o poc, però segurament seguirà creixent. No? Però per moltes diferències que hi hagi, per molts canvis que hi hagi del paisatge del poble, del paisatge urbà, també digueu-li com vulgueu, per molts canvis que hi hagi, hi ha tota una sèrie de coses que a Fornell són més o menys les mateixes que hi havia i podríem dir que l'esperit del poble és més o menys el mateix. Aquest ha quedat inalterat i espero que quedi inalterable aquest esperit fornaller durant el pas de les properes generacions, durant també els propers anys. Si jo hagués de fer una descripció ràpida us diria, home, vist des d'aquella època que jo el vaig conèixer i vist ara, hi ha moltes més cases i menys barques de pesca. Aleshores hi havia menys cases i més barques de pesca. I ara hi ha moltes més cases i menys barques de pesca, encara que també en queden, en queden algunes. No? Però, a part d'aquesta descripció ràpida, també us diria que aquest esperit i aquesta fesomia, aquest paisatge, diguem-ne, d'entrada, aquest es manté autèntic. La personalitat hi és eh, tota, no? I és tota perquè, al final, quan arribes en aquí, més enllà de tots aquests creixements, de totes aquestes coses, coses relativament noves, t'adones que segueix havent-hi el mateix port, i les mateixes palmeres, que són una mica més grans o bastant més grans, però és això, no? Aquest paisatge de Fornells, el port i les palmeres. La gran badia inigualable, si puc dir, crec que Mahó és el port més bonic de la Mediterrània, probablement la badia de Fornells també és la més bonica de tota la Mediterrània. Per tant, la badia i la bocana, aquesta bocana de la badia doncs, que tants mal de caps ha donat a pescadors i navegants i que d'una forma o d'una altra doncs, enfilada amb la seqüència o la freqüència del far de l'illa Saragantana doncs, saps exactament com de com l'has d'enfilar per poder entrar en els moments més complicats tot això les calmes i les seques de l'hivern que hi són però al mateix temps la tramuntana i el llevant tan típics també, hi ha altres vents, no? però sobretot la tramuntana i el llevant, tan, tan, tan típics i tan tradicionals d'aquesta illa i d'aquestes contrades. I al costat d'això, del port, de les palmeres, de l'abadia, del toro, i dels carrers més tradicionals del poble, a més a més d'això, la torre de defensa, un lloc privilegiat com aquest, això també és autèntic, també li dona personalitat, i l'església, també l'Església, aquesta no ha canviat pràcticament, s'ha anat refent una mica, però no ha canviat, i com que estem de festa major, a més a més de tot això que us dic, els cavalls, la festa, el gin, el jaleo, l'alegria de tothom, i espero en aquest sentit que tingueu unes molt bones festes, gaudiu-les a fons, jo ho penso fer també aquest parell de dies que estarem per aquí, i com us deia al començament, moltíssimes gràcies de tot cor, per haver-me concedit aquest honor de poder eh, ser pregoner de les festes d'un poble en el qual jo no hi he nascut, no soc ni menorquí ni soc forneller, però d'un poble que també jo mateix i la meva família ens sentim ben nostre. Si el meu pare avui fos aquí, estic segur que tindria una gran alegria de veure que un dels seus fills, en el pas del temps, ha arribat a poder fer un pregó de la festa de Fornells. I us acabaré aquesta, aquest pregó, que potser ha estat un pèl llarg, us demano disculpes, dient-vos que per eh, analitzar bé això que, que, que són els sentiments de la gent, no? jo recordo una petita seqüència d'un llibre molt bonic, que és El petit príncep, que en un moment determinat, quan parla d'una rosa, parla de les flors, de les plantes, i parla d'una rosa, i eh, diu el temps que li has dedicat a la teva rosa és el que fa que la teva rosa sigui tan important. Doncs bé, el temps que li dediquem a les coses que estimem, el temps que li dediquem a Fornells, a Menorca, a Catalunya, el temps que ens dediquem tots nosaltres és el que fa que això sigui tan important. Moltes gràcies.